Recomanacions per aquest cap de setmana. D'exposicions, aquest diumenge és el dia d'entrada gratuïta a tots els museus. El MNAC, el Picasso, el MACBA, el CCCB, també el Museu Blau, el Museu del Disseny. Teniu gratuït la seva entrada, així que podeu veure les exposicions que vulgueu. I de cinema, si voleu, avui teniu cinema lliure a la platja de Sant Sebastián. A veure què? Siempre nos quedará mañana, de Paola Cortellesi. És un cant a l'esperança i a la llibertat de la igualtat de gènere. I del llibre us recomanem Xavals del carrer, de l'editorial Agulla Daurada i escrita per al poeta, director de cinema Pierpaolo Pasolini. I tenim una sèrie fantàstica, a HBO, Fúria, dirigida per Félix Sabroso. És la història de 5 dones en un moment molt lípid i què són capaces de fer en aquests moments. Carmen Machi, fantàstica, Candela Peña, meravellosa, també Cecilia Roth, entre altres. Són 5 dones a moments límits. Imprescindible. Esperem que tingueu un bon cap de setmana i, sobretot, a disfrutar. Recomanacions per aquest cap de setmana. D'exposicions, aquest diumenge és el dia d'entrada gratuïta a tots els museus. El MNAC, el Picasso, el MACBA, el CCCB, també el Museu Blau, el Museu del Disseny. Teniu gratuït la seva entrada, així que podeu veure les exposicions que vulgueu. I de cinema, si voleu, avui teniu cinema lliure a la platja de Sant Sebastián. A veure què? Siempre nos quedará mañana, de Paola Cortellesi. És un cant a l'esperança i a la llibertat de la igualtat de gènere. I del llibre us recomanem Xavals del carrer, de l'editorial Agulla Daurada i escrita per al poeta, director de cinema Pierpaolo Pasolini. I tenim una sèrie fantàstica, a HBO, Fúria, dirigida per Félix Sabroso. És la història de 5 dones en un moment molt lípid i què són capaces de fer en aquests moments. Carmen Machi, fantàstica, Candela Peña, meravellosa, també Cecilia Roth, entre altres. Són 5 dones a moments límits. Imprescindible. Esperem que tingueu un bon cap de setmana i, sobretot, a disfrutar.